Patriota català presenta Democràcia Made in Spain, part 5. Aquesta és una guia ràpida per entendre per què el Reino no és cap democràcia. Suposo que aquestes alçades de la pel·lícula ja comencem a sospitar-ho, eh? L'estat espanyol és un estat pària, Molt bé. Els estats fallits s'han convertit en incapaços de proporcionar les funcions bàsiques del govern, com ara fer complir la llei i la justícia, la defensa militar, l'educació i una economia estable. Els estats fallits han perdut la confiança de la gent i tendeixen a patir violència civil, delinqüència, corrupció interna, pobresa, analfabetisme i infraestructures en ruïnes. Un dels factors que contribueixen al fracàs de l'Estat s'inclouen la insurrecció, les altes taxes de criminalitat, els processos excessivament dramàtics, la corrupció, la incompetència judicial i la interferència militar. A tot arreu, diria jo, Concepte. Estat pària o fallit. Indicadors polítics. Legitimitat estatal, representativitat i obertura del govern, serveis públics bàsics, drets humans i estat de dret. La impunitat franquista allunya Espanya de la democràcia europea. Els càntics franquistes a l'enterrament de l'exministre de Franco, José Utrera Molina, però també a les misses d'honor de la Divisió Azul, la simbologia al carrer, l'entestament a mantenir vigents els consells de guerra o la passivitat davant el dret de les víctimes a la igualtat, la justícia i la reparació han emprès diversos eurodiputats a l'Estat a denunciar a Brussel·les la impunitat i la banalització de la dictadura i a demanar empara en les institucions europees, per tal que els representants de les institucions, forces polítiques i organitzacions estiguin units per aconseguir que finalment es faci justícia i que l'Estat espanyol, com han fet ja altres estats europeus, ajusti les seves maneres de funcionar a les exigències de veritat de la gent, justícia i reparació, i que obliguin els estàndards europeus. Així ho han expressat en un manifest que s'ha signat conjuntament amb representants d'entitats de memòria històrica, famílies de víctimes i experts convidats el dia que es commemora els 80 anys del bombardeig de Guernica per part de l'aviació alemanya. Molt bé, contra la impunitat, solidaritat con les víctimes del franquisme, Home, clar, és que fuera los nombres de los franquistes de les calles de Madrid, Allò que diuen, a verlos, haylos, Dius, existeixen els espanyols reformistes? Existeixen, no són mites irreals. Però, clar, n'hi ha molt pocs i ho tenen molt fotut. Ho tenen tan fotut com els catalans o possiblement pitjor. Això ja... Bueno, m'estalviaré molt les opinions, però, clar, nosaltres ho tenim... Bueno, fàcil. Ho tenim a tocar, depèn de nosaltres. És una mica el que vedem nosaltres, Però això li fotem endavant, I ells, clar, per molta bona fe que hi posin, ells ho tenen molt difícil, perquè ells sí que són una minoria, molt, molt minoria. Però, bueno, és la que nos hemos dado entre todos, La fal·làcia de la democràcia plena espanyola. Al descobert, un informe elaborat per economistes catalans assenyala les mancances metodològiques dels índexs de qualitats democràtica que invisibilitzen la repressió a l'estat espanyol. L'informe es titula Prejudici i manipulació sota l'aparença de ciència. La dubtosa qualificació d'Espanya com a democràcia plena. Ja vam veure que, si es vol incloure en el primer món, lidera amb molt avantatge
la conta de la miserabilitat mundial. Líders mundials en miserabilitat. L'informe es titula Prejudici i la manipulació sota l'aparença de la qualificació d'Espanya com a democràcia plena. I ha estat elaborat per Eduard Gràcia, Oriol Martínez, per Jaume Pérez, Josep Reiner, David Ros i Lluís Verbon. Si analitza la metodologia seguida per dos dels índexs més destacats sobre qualitat democràtica. The Economist Intelligence Unit, EIU, i Varieties of Democracy, V-DEM, de l'Institut Universitat de Göteborg. Aquesta darrera classificació col·locava Espanya davant de Finlàndia, Irlanda, el Regne Unit, els Països Baixos, França, Alemanya, Islàndia i Àustria al 2020. Molt bé, aquí tenim el preparau, ja sabeu. Que jo pensaria, nanos, si m'ho esteu pagant tot, a mi i a mon pare i a tots, ens ho esteu pagant tot. Jo no em donaria la gana de fotre'm la mascareta. Ah, clar, però que igual et tractaran de boig, Ui, d'irresponsable. Bueno, que sentint-nos ben representats, és el que, Molt bé. The Economist degrada Espanya a la categoria de democràcia defectuosa. El Democracy Index rebaixa la nota de l'estat espanyol arran de la crisi constitucional per a renovar el Consell General del Poder Judicial. The Economist argumenta que la degradació de la categoria es deu sobretot a la preocupació per la independència judicial. Ah, clar. Estan a punt de llegar los indultos, L'especialista en esports, que és el Panceta, l'Iceta, fa fent referència a la crisi constitucional que ha impedit de renovar el Consell General del Poder Judicial espanyol, que actua des d'ençà del 4 de desembre del 18. En termes més generals, Espanya pateix un augment de la fragmentació parlamentària, una lletania d'escàndols de corrupció i un nacionalisme regional creixent a Catalunya que presenta envits a la governança, afegeix la revista. Oh, i són les ordres de Canet. Un diari alemany retrata la justícia espanyola. Espanya l'usa contra l'independentisme. No me digues! No m'ho puc creure, no, home, no. Que no, home, no que ho fan pel nostre bé, De sangre sin silencio, perro catalán. I con respeto, Molt bé, clar que sí, home. Que no, home, que no, que els alemanys van sempre en contra d'Espanya, amb la bona gent que són els espanyols. Molt bé. Vilarejo col·loca, diu, fue asiduo de l'escola jurídica del comissari. Ja heu vist en el vídeo teaser d'aquest vídeo d'avui, que el comissari Vilarejo diu, jo des que me retiré no he parat de col·laborar con todos. Sí, el Marchena lo puse jo. I bueno, pues comentamos todo. Sí. Vilarejo col·loca un juez amigo en la cima de la cúpula mundial. Judicial mundial. Ja estava passant. Ui, ja us això. Sort que no em passa mai en directe, Escola Luris, un instituto jurídico con múltiples tentáculos. El centro está vinculado al comisario Vilarejo y en él dan clases jueces, fiscales y policías competentes en algunos casos. Ya me habré de perdonar la marranada, pero necesito... Es la primavera, nois. És la primavera, No és l'única cosa que se m'altera, També us ho haig de dir, Escola Luris, un instituto jurídico con múltiples tentáculos. El centro está vinculado al comisario Vilarejo y en él dan clases jueces, fiscales y policías competentes en algunos casos. Vilarejo y el juez Marchena habrían comido juntos una vez al mes, según el excomisario. Que deu ser casualitat, que els dos deuen ser socios del Madrid, saps? I quan van a veure la Roja i van a veure el Madrid, doncs es troben de casualitat allà al palco, al costat del Florentino Pérez, de casualitat, amb tota la ristra de CEOs de la IBEX 35, doncs ahí, just allà dius, oi, quina casualitat, que me'ls he trobat aquí, mira. Molt bé. No rigueu, no rigueu.
Llavors, què més? Especial la República, el 17 any, crim d'estat de la mentida de l'11M. Ja us recordareu, un noi guapo que parla molt bé amb la coleta. Bueno, ara ja no porta coleta, ara va sense coleta, és el 5 coleto, eh? Però aquest va dir que a l'11M va dir és una, esto no puede ser, hay que sacar a la casta, eh? Y hay que hacer una España mejor y tot això, no? Y por el derecho de todas, eh? Tot això us en recordeu, eh? Que hi van a sacar a la casta. Però en vez de sacar a la casta, s'han fet un ministeri per ell i la seva dona i els col·legues, eh? D'una cosa molt important que es diu... Què és això que ara tots... És tan important, home, sí. La igualtat de gènere, això, sí. La igualtat. O sigui, jo, per exemple, jo ara com a ciutadà espanyol puc finançar-me una vagina sense cost? Avui mateix, saps? Puc començar a hormonar ja mateix, eh? Molt bé, doncs d'allò de l'11M que hi van a sacar a la casta i al final va ser que no, eh? A l'atemptat fallit de falsa bandera del 17A. El 17A, tu ja montes a l'imant, ja el tenies tu controlat des del CNI, ja veiem qui dina amb qui i com, eh? Van assassinar a desenes de persones al centre de Barcelona i en van ferir diversos centenars al centre de Barcelona i re, para darle, se nos fue de las manos, lo calculamos mal, eh? Se nos fue de las manos y para darle un pequeño susto a Cataluña, hombre, que no saben lo que hacen, es por su bien, eh? En silencio, desangres en silencio, perro catalán. Margallo, un ataque terrorista se supera, la disolución de España es irreversible. Sí, a mí que me maten a la suegra. Bueno, pues ya lo superaremos. Pero claro, la cartera no me la toques, ¿eh? ¿De qué viviríamos? Digo, el ministro ha asegurado que Cataluña fuera de Europa perdería la tercera parte de su riqueza. Claro. Sufriría mayor desempleo, claro. Y dispondría de menores pensiones, menos sanidad y servicios sociales. O sea, ui, que malament que t'aniria, clar, perquè si en vez de la meitat que ja ens roba Espanya no ens la robés, o sigui, que seria com tenir el doble, ens aniria molt pitjor. Clar que sí. Sí. El crustaci és aquest, eh? Sí. A partir de la segunda quincena de agosto empezarán a pasar cosas en Cataluña. Oh, que estamos preparando un susto, pero se les fue de las manos. I espera't, perquè hi havia no sé quantes bombones de butano allà al Canà que van petar, que jo no ho sé si allò hagués petat a la Rambla, què hagués passat. Però bueno, se'ls les fue de las manos, però el susto a Catalunya era legítimo, hombre, és que si no, de què vivirien aquesta xusma? Molt bé, l'exministre de Assumptes Exteriors d'Espanya, José Manuel María Gargallo, asseguró que l'Estat no puede tolerar ningún acto de desobediència, claro, l'exministre, molt bé. Ai, Villarejo diu que els atemptats del 17A va ser un error greu del CNI que volia donar un petit ensurt a Catalunya. L'excomissari apunta que l'exdirector del CNI, Félix Sanz Roldán, va calcular malament les conseqüències. El CNI contactó con el imán de Ripoll cuando estaba en prisión condenado por narcotráfico. Ja els recluten de les presons, eh? I els diuen, vinga, va, què, eh? Tú verme reclutando chicos así muy... Eh? Molt bé. En Quico Sallés, que diu, els indicis que alimenten la tesi de Villarejo sobre el 17A i el CNI, visites d'agents d'intel·ligència inexplicables, revocacions d'ordres d'expulsió, ja ho sabeu, que el tenien controlat i que hi havia inclús policies seguint-lo, eh? I dient, bueno, us ha comprat el Neil McDonald's i no sé què. Vull dir, el tenien controlat i el van anar movent de presó a presó fins que el van ubicar a Ripoll. Perquè n'és captant, bueno, inconscients per fer aquest tipus de performance tan hardcore, no? D'ordres d'expulsió, l'imant vantant-se a Bèlgica de parlar amb els serveis secrets, allò que vam... Tot això ja ho hem explicat, nois, podeu mirar-ho, això us ho passeu a càmera ràpida i passa molt millor, eh? Título 1, de los capítulos y derechos fundamentales, capítulo 2, eh?
Derechos y libertades. Sección 1. De los derechos fundamentales y de las libertades públicas. Artículo 15. Todos tienen derecho a la vida y a la integridad física y moral sin que en ningún caso puedan ser sometidos a tortura ni a penas o tratos inhumanos o... sempre em passa el mateix amb la... d'això. M'ho tapa la... Ni a tortura queda abolida la pena de muerte, salvo lo puedan disponer las leyes penales militares para los presos de guerra, ¿eh? Y para los catalanes, claro. Si son muy ruidosos al desangrarse, ¿eh? Las defensas del 17 volen Vilarejo de testimoni i el tribunal ho rebutja. ¡Ay! ¡No hay indicios! Que no... Ahora, mira, ahora vamos a investigar esto. No hay indicio. Que no n'hi ha cap d'indicio, ¿eh? Molt bé, pues molt bé, això és del 21, del gener del 21, que no hi ha indicis. La Fiscalia rebutja investigar el paper del CNI en el 17A que va revelar Vilarejo. L'excomissari va atribuir l'atemptat a un error de càlcul de la intel·ligència espanyola i Borràs va demanar una investigació. Oh, i no hi ha indicis, eh? Aquests indicis que acabem d'ensenyar no els han trobat, com que no els han trobat. No tenen prou gent i prou assessors. La mesa del Congrés veta totes les preguntes sobre el 17A. Aquesta saps què em recorda? Com es diu aquesta? Ai, ara no me'n recordo. Hosti, que si, home, aquesta que és tan de... Que és del PSC, però ja no saps si és de Vox, si és de Ciudadanos, del PSOE o del PP. Pues està com fent un supercarrer unificat, no? I que també, com vam veure amb el Belloc, us en recordeu que aquell que havia sigut ministre era guapo, que ell era ferm, quan era jove, i que el vam veure com es moria en directe, doncs aquesta se'ns està morint en directe. Clar, és de ser tan miserable. Perquè, clar, quan tu ets tan... Jo entenc que siguis un miserable quan passes gana. I quan ets, clar, per menjar, doncs igual has robat al supermercat o el que sigui. Però quan ets tan fastigosament ric com són aquesta gent, que ja ho saps que aquesta pues, estarà, si la dona del Coleta es cobra 870.000, pues, aquesta ha de rondar això, més o menys, el millor, una cosa així, no? Sent tan ric, tenint tan garantida la supervivència, la comoditat, ser tan miserable és ser molt miserable. No sé si ha quedat clar, ja sé que és redundant, però és que és molta miserabilitat, eh? PP, PSOE i Ciudadanos vetaron en el Congreso la Comissió d'Investigació sobre el CNI i l'imam de Ripoll. Clar, Esquerra i Junts, com que ells representen que ho estan demanant, que escolta, que això... Ui! Però no, tots en contra. Llavors, els d'Esquerra i Junts i Podemos poden dir, oh, va, mira que de dretes que són aquests que no ho demanen, que lo veten, però res. La iniciativa impulsada per Esquerra i PDeCAT, que són els que ho demanen, fue rechazada en marzo del 18. Días antes, Ciudadanos propuso investigar los siguientes errores policiales, pero sin buscar responsables políticos, algo que nunca se llegó a materializar porque no registró una solicitud formal tras el fracaso de su PNL. Desde PSOE y PP siempre se han mantenido en contra de iniciar cualquier investigación. No hay indicios. ¿Por qué? ¿Por qué? Ay, va, otro gin tònic. Laura Borràs. Notícies de judicials del dia. La Fiscalia de la Comunitat Autònoma de Catalunya em comunica que arxiva la denúncia per investigar les declaracions de Vilarejo sobre el 17A perquè no justifica l'obertura d'un procés penal per a la investigació d'uns fets merament sospitosos. Molt bé, molt bé. És fantàstic, tu. O sigui, la presumpció d'innocència depèn. Depèn, clar, perquè pot ser... Depèn. Sent català, entens menys de presumpció d'innocència. El govern descarta accions legals per les afirmacions de Vilarejo. L'executiu considera més útil demanar una comissió d'investigació que torni a l'Estat per aclarir si existeix un vincle entre el CNI i el 17A. Però si ja t'ho està dient, clar que lo hay. Si diu sí, entre el Roldán i... Que és el... No el Roldán, sinó aquest, que era el jefe del CNI, eh? I el comissari Vilarejo dijeron, a ver, vamos a hacer un susto a Catalunya, para condicionar, para que vuelvan a la cleda, eh?
para que no se, no, que hagan lo que toca que hagan, ¿eh? Los Mossos denunciaron a la Policía Nacional por un supuesto chivatazo a los yihadistas de Sabadell. El juez Pedraz, instructor de la investigación, investigó e imputó a los agentes, pero habría archivado el caso. Ya os sabeu que a la Robles va estar imputada amb un cas que van parlar amb un policia, perquè es veu que va dir, hombre, comissario, i resulta que aquest que va dir una pregunta, comissario, pelato, already raspallato, eh? Dret a la vida. Declaració Universal de Drets Humans del 1948, article 3. Tota persona té dret a la vida, a la llibertat i a la seva seguretat. Menys els catalans, que nosaltres no podem considerar-nos ciutadans de ple dret, eh? Però no per culpa dels espanyols. És per culpa nostra, perquè ja nacimos abortos menstruosos, eh? Sí, haber elegido ser un adalid de l'imperio castellano, però eres un aborto monstruoso, eh? Dret a la vida, Conveni Europeu pels Drets Humans, títol i drets i llibertats, article 2. El dret de tota persona a la vida és protegit per la llei. Ningú no pot ser privat de la vida intencionadament, excepte en execució d'una condemna a la pena capital pronunciada per un tribunal en cas que el delicte sigui punit en aquesta d'aquesta manera per la llei. O sigui que, bueno, haurem de demanar que facin la pena de mort perquè els avortos monstruosos puguem morir en pau. Clara Ponsatí. Villarejo declara en el seu judicial que el CNI volia donar-li un ensurt a Catalunya 8 setmanes abans de l'1 d'octubre. Demanem a la Comissió Europea que actuï per garantir el dret a la veritat, ja que des d'Espanya es bloquegen totes les investigacions sobre el 17A. Clar. I estan allà dient, escolta, que ho estem demanant, eh? Que nosaltres, allà on no arriba el govern, doncs el Consell pot anar tirant, eh? Hòstia, es mereix una bufetada amb la mà oberta, eh? Per no trencar-li tota la cara, eh? Però una bufetada així amb la mà oberta, se la mereixerien, eh? Bueno, clar, a la Clara Ponsatí li hauria de fotre la bufetada una matriota, no li fotré jo. Jo ja li fotré en el Junqueras, que, saps? O a l'Helena, o amb aquests, saps? Tenir més carn per picar, diguéssim, eh? Dret a la veritat. Aquest dret comprèn una dimensió individual i una de col·lectiva que impliquen que les víctimes i la societat puguin conèixer amb transparència els detalls sobre els fets, la identitat dels autors i els motius concrets que van conduir als fets concrets i a la situació de violació sistemàtica dels drets humans. Alhora, aquest dret permet l'accés a la informació judicial i referentals processos dirigits contra els responsables dels fets. Dret a la veritat, a la justícia, a la reparació i a les garanties de no repetició, 78, Pla de Drets Humans de Catalunya. Dret a la veritat, a la reparació i a les garanties de no repetició. Així, el dret a la veritat pretén establir un relat majoritàriament compartit sobre els fets per adoptar garanties de no tornar-hi, eh? En aquest cas, el dret, l'Estat té el deure de garantir els drets humans en el temps mentre s'exerceix el dret a la veritat. Oi que ho tenim garantit? Que tu aquest matí t'has sentit, has dit, com estarà de garantit el meu dret a la veritat, eh? Garantidíssim, home! És una democràcia plena, és el govern més progressista de la història. VilaWeb diu, això és de fa 3 hores, eh? Això és de fa molt poquet, eh? Potser d'ahir, no ho sé. El Tribunal Constitucional reafirma la prohibició de parlar sobre l'autodeterminació de Catalunya al Parlament. Oi, al Parlament de tots, d'alguns, i on es parla d'algunes coses, eh? El TC reafirma la prohibició de parlar sobre l'autodeterminació. No se puede hablar, es prohibido, no se puede, eh? Pero en el Parlamento es para que la gente pueda, eh? Oh, no se puede, oh, yo, no, no es por nosotros, eh? Nosotros no queríamos, eh? Pero no se puede, no se puede, es la ley. Teresa Rosell, en els darrers anys s'ha despullat d'atribucions al Parlament de Catalunya. La seva dissolució pel 155, l'ús indiscriminat i abusiu del 161.2, la censura prèvia, la intervenció judicial,
en l'elecció president Generalitat, diputats, i així estem, eh? Molt bé. Judici oral contra Roger Torrent i l'anterior mesa del Parlament. Molt bé, i allà anem discutint, eh? Título 1, de los derechos y deberes fundamentales, capítulo 2. Sección primera, los derechos fundamentales y de las libertades públicas. Se garantiza la libertad ideológica, religiosa y de culto de los individuos y las comunidades sin más limitación en sus manifestaciones. ¿Seguro? No, sigue, sigue. Que la necesaria para el mantenimiento del orden público protegido por la ley. Sine die podrá ser obligado a declarar sobre su ideología, religión o nadie, perdón, nadie, es que amb tapa sempre em passa el mateix. Nadie podrá ser obligado a declarar sobre su ideología, religión o tendencias. Bueno, jo l'altre dia em van demanar el DNI, la policia, ja ho vau veure, per gravar el Funguet i la Laura. Tipo Pimpinela, Funguet... No vienes a por mí, te, te, te. I em van demanar el DNI, eh? Vull dir que vols dir... Que, Una confessió tindrà caràcter estatal. Los poderes públicos saldrán en cuenta las creencias religiosas de la sociedad española y mantendrán las consiguientes relaciones de cooperación con la Iglesia Católica y las demás confesiones, Molt bé. En la Comisión de Hacienda del Congreso, Montoro asegura que la Generalitat no ha gastado ningún recurso público en el referéndum. ¿Oh? Ah, pero no era que sí. El ministro de Hacienda, Cristóbal Montoro, ha asegurado que es el propio vicepresidente de la Generalitat de Cataluña, Oriol Junqueras, de Esquerra Republicana, quien cada semana firma el certificado que recibe el gobierno que no se destina un euro a la organización del referéndum de autodeterminación del 1 de octubre. Raó... Oh, no puc llegir el nom. És que no puc llegir el nom, em tapa això. Critica que Rajoy y Montoro aseguran que no se puso dinero público para financiar el referéndum del 1 de octubre. Puede perjudicar judicialmente a Puigdemont. El gobierno de Mariano Rajoy y el ministro de Hacienda, Cristóbal Montoro, han asegurado que los líderes independentistas no, ara no van fer servir res, però llavors per què van anar a la presó? Ai, el teatre, eh? El teatre, eh? Teatro y del bueno, eh? El TSJC jugarà a la consellera Garriga con Jové i Salvador i mantiene la malversació, eh? O sea, la sedició o la... Però la malversació no te la quito, eh? El tribunal accepta juzgarlos juntos por haber organizado el referéndum de autodeterminació de Catalunya del 17. La Guàrdia Civil eleva a 3,2 milions la malversació por el 1,2. Bueno, van movent, eh? Però bueno, 3,2... Si la Colau n'hi ha donat 17,7 al Roger Junqueras, saps? Doncs li ha donat 17,7, vull dir, 3,2. 3,2, dona ni 4, home, dona ni 4, 3,2. Ai... Què més? El tribunal sentencia que el govern pagó los gastos del referéndum del 1 d'octubre. El uso de fondos de la Generalitat, de la Generalidad, supuso que... Has vist quina educació que tenen? Que només posen Generalidad, quan en realitat és Generalidad, és el que ponen en el BOE, eh? Però ells, com per ser educats, posen Generalitat. Però fixa't que els de Ciudadanos diuen Generalidad, eh? Perquè és el que és, si no hi ha altra... No n'hi ha una altra de Constitució, nois, eh? Espavilem, espavilem, que no hi ha poder català. Que no hi ha poder català. No hi ha dos poders. No hi ha un poder espanyol que oprimeix el poder català, no? Perquè tu no pots guanyar la guerra, matar els nens, violar les dones, cremar-ho tot, i després, quan has instaurat el dret de conquesta, dius, va, doncs ara aneu portant vosaltres. Que no hi ha poder català. Que és tot un sol poder, que és espanyol, eh? És el reino d'Espanya. Un do al Suprem. El referèndum no es va pagar amb diner públic, es devia pagar amb diner privat. Oh, sí? Ja m'agradaria saber. Acusat de desobediència, afirma que hi havia... que el referèndum no era delicte, eh? Que no van gastar ni un duro, eh? Oi...
I violència, no n'hi va haver-hi cap, eh? Aquesta senyora és que va provar un maquillatge molt transgressor. És que les nenes joves, amb la Olivia Rodrigo i la Billie Eilish, li van dir, iaia, va, que et pintarem la cara! I li van fer, és com una fusió que van fer entre Billie Eilish i el Joker, saps? El Joker, el que va com pintat de pallasso. I aquí, aquesta gent tirada a terra, abraçant-se, atemorida, és perquè, no ho sé, perquè, i aquest senyor, se la va, ha sido él que golpeava, me estaba golpeando la porra con la cabeza, eh? I molt bé, aquesta gent, aquí se la veu, sobretot, hi ha gent de mitjana edat cap endavant que se'ls veu que són alborotadors professionals, eh? Molt bé. Parlament reivindica el referèndum il·legal i la figura de Puigdemont. La resolució ha estat impulsada per Junts per Catalunya i ha obtingut el suport d'Esquerra i la CUP. Ai, mira, ara sí que es posen d'acord. Quan un referèndum d'independència se considera il·legal e il·legítim, siguiendo la lógica de Versalles y los postulados de Wilson, un pueblo optaría por la autodeterminación siempre que existiera una cierta unidad étnica. Que al final la raça serà la catalana, eh? No ho sé. Dret d'autodeterminació dels pobles, Carta de les Nacions Unides del 1945. L'article 1.2 estableix que un dels propòsits de les Nacions Unides és fomentar el respecte al principi d'autodeterminació dels pobles. Desenvolupar entre les nacions unes relacions amistoses basades en el respecte al principi de la igualtat dels drets dels pobles i del seu dret a la lliure autodeterminació i prendre totes aquelles mesures apropiades a enfortir la pau universal. Sí, exactament el que passa, eh? Ens queixem per vici. Article 4. 1. Es convoca la ciutadania de Catalunya a decidir el futur polític de Catalunya mitjançant la celebració del referèndum en els termes que es detallen. 2. La pregunta que es formularà en el referèndum és: voleu que Catalunya sigui un estat independent en forma de república? 3. El resultat del referèndum té caràcter vinculant. Un cop fet el recompte de vots vàlidament emesos, n'hi ha més de... Sí, quan el recompte de vots vàlidament emesos n'hi ha més d'afirmatius que de negatius, el que és aquest resultat implica la independència de Catalunya. Aquest efecte, el Parlament de Catalunya, dins de la proclamació de... Ho sento, és que em tapa no la puc moure de cap manera. Vaig fallar en el part de la lectura, però és que tota la part inferior esquerra em talla la... No podia... Següents de vosaltres, bueno, tu ho tens davant de la pantalla, vull dir que em podràs corregir si alguna cosa de la proclamació dels resultats oficials de la sindicatura electoral celebrarà per efectuar la declaració formal de la independència de Catalunya, concretar els i iniciar... O sigui, què vol dir? Això és el que ens comprometíem, eh? Després del recompte dels vots vàlidament emesos, n'hi ha més de negatius d'afirmatius, el resultat implica la convocatòria immediata d'unes eleccions autonòmiques. O sigui, què vol dir? Si sortís que no, fem un altre cop autonòmiques. Va sortir que sí, vam tornar a fer autonòmiques. Va tornar a sortir que sí i vam tornar a fer autonòmiques. Entenen la filosofia, eh? Secesión en España, referéndum en Cataluña, paso a paso los hechos que llevaron al 1 de octubre. El gobierno de Cataluña convocó para el domingo 1 de octubre un referéndum unilateral sobre la independencia de la región del resto de España. La crisis abierta por la consulta suspendida ya por la justicia y rechazada por el gobierno en Madrid culmina un largo proceso de auge del separatismo. Ay, claro, ya se ha acabado esto, ahora la gente ya no lo quiere, ¿eh? Ahora la gente ya no está farta, ¿eh? La calidad de una democracia se mide con datos objetivos. El Tribunal de Estrasburgo condenó 10 veces a España en 2021 por violar derechos. Es el cuarto país de Europa Occidental con más condenas del Tribunal Europeo de Derechos Humanos por vulneración de derechos en el último año. Fondalnacional.cat. Concepte, estat pària o fallit, indicadors econòmics, decadència econòmica, desenvolupament econòmic, desigualtat d'ingressos, etc.
vol humà i fuga de cervells. La deuda real de España ya supera los 2 billones de euros. Según el Banco de España, la deuda se sitúa en 2.000 billones, o sigui, atenció, quasi el 175 del PIB. O sigui, ja és... les xifres que nosaltres teníem on a l'Institut Fraser deia que Espanya era líder en miserabilitat mundial, dins del primer món, diguéssim, doncs ara el liderazgo encara amb més marge, quasi el 175% del PIB. Mai s'havia vist això, ja està. I els músics del Titanic, fent veure que no segueixen tocant, mentre tot s'enfonsa. Dèficit fiscal, 2.251 euros per català a l'any. Bueno, doncs 2.251 euros, mira, això, ara t'ho dic, ara, que res, són 4 duros, home. Si això no, mira, 2.251 dividit entre 12, són 187 euros i mig al mes. Què és això? Bueno, 187 euros, això sí, si ets empleat. Si ets autònom, clar, a part dels 200 euros aquests, hauràs de pagar-ne 400 més o llançar-ne 400 més. O sigui, 600 euros. Obrir persiana a Catalunya són 600 euros. 600 euros i després... Ah, i després paga l'IVA, clar. I després... No sigui que fessis una mica de benefici perquè palo moll, Molt bé, doncs això és... És un cost insignificant per la grandesa de ser espanyol, oi que sí? Apa, va. Vale, Giro eleva el càlcul del dèficit fiscal fins als 20.000 milions d'euros. No és la cantarella, és una injustícia. Sabeu que el 2017 eren 16.000 milions d'euros i el 21 ja són 20.000 milions d'euros. O sigui, cada any... 1.000 milions d'euros més de dèficit fiscal, val? O sigui, muerte cerebral, val? No sé si algú és que no es confon, amb la xerrameca així una mica tècnica, però mort cerebral, O sigui, tu ja estàs ferit de mort i jo segueixo disparant al cap fins que em quedo sense bales i demano més bales. Oye, más cargadores, I això és més o menys, Execució de la inversió de l'Estat, perquè aquesta és una altra. Una cosa és el que et robo directament, Et robo directament, ja ni ho toques, tu. Però després és que són les execucions de les inversions. Jo, diguéssim, que faig una projecció d'un 100%, no? I anem a dir que jo a Madrid, imagino que vaig a fer 100, no? I al final faig 127. I a Barcelona, que havia de fer 100, faig 70. I l'any següent, doncs, a Madrid, en vez del 100, faig el 113. I a Catalunya faig el 56. I bueno, ja veieu els números, no? Any rere any. I això és el 2021 fins a juny. Doncs mira, el que havia invertit a Catalunya era un 13% i a Madrid ja anava en la mitja. Al juny, a mig d'any, ja portava la meitat del 100 i segur que no sabem els números. Però, bueno, mira, i aquí ja s'ho van fer com... aquí no nos pasamos, solo el 100, ni un poco más. Bueno, un 0,8 o más, però, bueno, ni más. Però, bueno, mira, aquí n'hi ha 27, això són... I 13 són 40, i 17 són 57, i 0,8, 57,8, doncs 57,8, i aquí 30 més 44, són 74, 19, doncs, bueno, any, rere any, rere any, rere any. Molt bé. Toni Florido. Què diu en Toni Florido? El dèficit inversor en infraestructures de l'Estat espanyol a Catalunya ja és de 35.000 milions d'euros. Aquesta xifra representa el 16% del PIB català. Això no hi ha país que ho pugui assumir sense conseqüències econòmiques i socials. Molt bé. Aquí ja veiem que aquests porten unes gafes de pasta, tots tres, Segurament aquesta noia és una mica més barates, però no portaran gafes d'ulleres de pasta de menys de 1.000 euros cada ullera,
Los catalanes dedican 201 jornadas de rentas del trabajo a pagar impuestos, lo que les sitúa a la cabeza de los españoles. Como siempre, aquí a Ceuta y Melilla y Murcia, pues mira, la mitat, la mitat. I aquí, Cantàbria també, sí, sí. Bueno, lo de sempre, si és que lo de sempre, no és? El confidencial. Premien el PNV i traspassos a Euskadi frena los de Catalunya. Ai, clar, és que los de Catalunya. Sánchez vacía la comissió bilateral con la Generalitat i solo ofrece transferir las becas. Claro, honguito, honguito, las becas son tuyas. Las honguibecas, Vamos a presentar las honguibecas. Desde el Ejecutivo ponen freno al medio centenar de competencias reclamadas desde la Generalitat y remiten estos traspasos a un grupo de trabajo para estudiar su viabilidad. Ya lo vamos a ir hablando. Mientras tanto, tú ve gestionando las becas, honguito. Les honguibeques. Sense tanta faranalla, el PNV obté per a Euskadi una autèntica estructura d'estat i una reivindicació històrica del catalanisme. El cos de secretaris i interventors municipals el serà propi i no estatal. Oh. Qualsevol alcalde o regidor sap la importància d'aquesta decisió. El poder del PNV des de baix. Els últims èxits negociadors del PNV no es compten per milions, sinó per quotes de poder. Antonio Ortúzar va assumir al setembre que no hi hauria grans èxits a apuntar-se en els pressupostos de l'Estat per al 2022, més encara quan al PSOE fins i tot li sobraven vots, però sí que es va apuntar traspassos de poder de fons. En aquesta categoria entra la cessió del govern basc de la formació, selecció, nomenament i assignació de secretaris i interventors municipals. Llocs clau que per la resta, Catalunya inclosa, són de designació estatal. Euskadi pot així crear una mena de cos propi de secretaris i interventors municipals per als 251 ajuntaments bascos i tenir el control sobre la legalitat de l'activitat i la despesa dels consistoris. Això és negociar. I Junts mira Esquerra. Esquerra, no? I el 3%. Molt bé. Uns 4.000 joves catalans marxen anualment a l'estranger segons dades oficials, però el govern diu que són el triple. Molt bé, o sigui... bye, bye. La segona ciutat de Catalunya. S'estima que hi ha entre 300.000 i 700.000 catalans que viuen fora del país. En només una dècada es dobla la diàspora catalana inscrita al padró espanyol. L'actual registre de la Generalitat de Catalans residents a l'exterior té els dies comptats. Vot dels catalans a l'exterior. Clarament independentista, però en caiguda lliure. Per les traves burocràtiques. Oh, el funguet ho intenta, Població catalana resident a l'estranger. Hi ha una certa paritat, no veig molta diferència entre homes i dones, Tenim 2.800 catalans a Canadà, tenim 23.000 gairebé catalans als Estats Units, a Mèxic en tenim 20.000, déu-n'hi-do, a Cuba 3.000, a Guatemala 1.300, a El Salvador, que per cert és dels primers llocs on ha... Clar, els països que estan a la cua, econòmicament, en la fiat currency, en la moneda fiduciària, clar, no tens res a perdre, doncs et tires a la criptomoneda i El Salvador sortirà volant. Costa Rica, 2.075, al Panamà, 1.691, a la República Dominicana, 4.000, a Venezuela, 7.900, 8.000 catalans a Venezuela, 6.200 a Colòmbia, 10.300 a Ecuador, 5.400 a Perú, 3.500 a Bolívia, 12.700 a Brasil, 9.500 a Xile, Paraguai 1.400, 31.000 a Argentina, 4.000 a Uruguai.
i catalans dins d'Europa, bueno, vist per continents és molt curiós, perquè Amèrica del Nord i Central 60.000 catalans, Amèrica del Sud 93.000 catalans, a la Unió Europea 109.000, a la resta d'Europa 64.000, a Àfrica només 5.000, a Àsia 8.600 i a Oceania 3.500. Aquí dins d'Europa, veient els detalls de més d'Europa, a Portugal n'hi ha 1.165, a Andorra n'hi ha 15.900. Si Andorra són 70 o 80.000 persones tot el país, doncs déu-n'hi-do. Bueno, clar, és que es parla català, sí. Molt bé. Molt bé, seguim en peus, nois? No m'estranya que fem por. És que no m'estranya que fem por, sí. Val, aquest és una miqueta el mateix mapa, si ens anem a veure a Àsia. A la Xina n'hi ha 1.000, al Pakistan 1.200, a Israel 1.100, a Singapur 1.200, a les Filipines 810, a Japó, a Austràlia... Austràlia, déu-n'hi-do, 3.100, a Turquia 1.200. Molt bé, doncs no m'estranya que tinguin por de perdre la mamella i de perdre el control. Indicadors socials, pressions demogràfiques, subministrament d'aliments, accés a aigua segura, etc. Refugiats o desplaçats interns, intervenció externa, influència i impacte d'actors externs, encoberts i evidents. El preu de la llum segueix desbocat i superarà avui els 150 euros per primer cop. Els representants del sector fotovoltaic demanen accelerar les subhastes de renovables per abaratir els subministres de l'electricitat. El preu de l'aigua, el cost pot variar un 748% d'un municipi a l'altre, amb una diferència anual de més de 500 euros. Un 1.000% de diferència, depèn d'on visquis, Molt bé, el preu del gas, clau en la factura de la llum. Ah, clar. Té molt a veure, sí. El que més costa és el gas natural. El preu de l'electricitat es multiplica per 2. O el tancament de les centrals nuclears suposaria un 25% menys d'energia. Molt bé, tu. Índex FAO, preu dels aliments. Els cereals són el principal producte d'especulació. La bombolla alimentària, els cereals. Aviam... Concepte, estat, pària o fallit, indicadors de cohesió, aparells de seguretat, capacitat de respondre a amenaces i atacs. Els elits fraccionades, fragmentació de les institucions estatals. Rueixa grupal, divisions entre grups de la societat. Som una nació i ho seguim sent, nois, i ho seguim sent. Tots plegats per fer-ho. Tots plegats per fer-ho. Prou lloguers abusius. Punxem la bombolla. Doncs mira, ara la que sortia amb el traje de Superman dient oi, que injustos són els bancs amb les hipoteques, els afectats de la hipoteca, ara és ella la que maneja i governa, Sí. No a l'ampliació de l'aeroport. Prou especulació, stop als Pirineus, Jocs Olímpics, això dels Jocs Olímpics ja ho vam... Ja mirarem de posar la targeta. Ara i sempre l'escola en català, amb les mans verdes i poques estelades, que és d'hiperventilat, això, Us en recordeu, Ho vam fer nosaltres, El rei va despullat i els traïdors ho neguen. Empresaris d'èxit, Roures, Tatxo Benet, Antoni Bassas, Toni Soler, Buenafuente, Follonero, Cuní i tants d'altres. Accionistes de l'Ara facturen més de 50 milions a TV3. Oi, 50, Les productores vinculades a accionistes del diari Ara van facturar entre 2008 i 2011 a prop de 53 milions, uns 8.700 milions de pessetes per fer... Bueno, per fer això que fan, que és tan important, Molt bé. Hòstia, en Bassas, jo crec que és com un comercial de la Caixa, saps? Jo crec que han tabanat a tantes
jubilades, que tothom deia, oi, que parla aquest noi, és que parla, aquesta veu, Subvencions de la Generalitat en l'apartat digital, ja ho vam veure, és pur rating. El Godó és el que més cobra perquè és el que més audiència té. L'Ara, una mica número 2, i l'últim és VilaWeb, que només guanya 140.000 euros l'any. Bueno, això són números de 2020, suposo que ara actualitzat a 2022, doncs igual si Godó li han actualitzat a 2,5 milions, per dir una cosa, doncs VilaWeb estarà cobrant 200.000 euros, que són 20.000 euros al mes. No està mal, 20.000 euros al mes, El president de l'Ara és Ferran Rodés. Aquest és el vicepresident d'Abast Media, grup mèdia de nivell mundial i conseller delegat d'Acciona, de la família Entre Canales. I així anar fent, Segur que són un medi molt lliure, democràtic i incapaços de censurar res, home, no. Què diuen Titot? Soc del parer que el pujolisme era una estratègia ideada amb encert que es va basar en la simulació d'un estat. Això a Madrid s'explicava que era útil per evitar que el catalanisme degenerés en independentisme i a Barcelona es deia. Joan Manuel Tresserras, la burgesia no té un projecte per a la Catalunya independent, el tenen les classes populars. La burgesia està guanyant, la paga us fa traïdors. Oi. Sí, molt bé. El Tresserras, ja ho sabeu, que és l'ideòleg del Junqueras. A les nacions ocupades hi ha una mena de personatge que fingeix per esdevenir majoritari i per enfonsar la pàtria amb ell. Són els dissimilacionistes, els qui en comptes d'aferrar-se ells mateixos i tot el que representen defugen aquest combat per simple covardia i fineixen per esdevenir autèntics friquis amb la voluntat de no voler ressemblar a l'enemic, que per tant, enemic que és, no deixa d'obrar, lògicament, normalment, putejant-te tot el que pot. Així doncs, si l'enemic té fronteres, ells no en volen. Si l'enemic té exèrcit, ells no en volen, Si l'enemic defensa a ultrança la seva identitat, ells no, Si l'enemic és capitalista, ells són marxistes-leninistes. Si l'enemic és no vol dialogar perquè no li cal, ells volen dialogar perquè són babaus, etc. D'aquesta bogeria fineixen per creure que ells són d'una mena d'ésser superior, de l'avantguarda, de la construcció d'un altre món en què la justícia regnarà durant 1.000 anys. Bueno. Espanya, com a estat pària, no és l'ideal català. Pau Miserachs, el 19. General, en la política catalana ens cal fer un retrat real de la situació, l'evolució més recent. Cal assumir les coses tal com s'han fet i fer-nos les preguntes adients per poder fer el disseny del futur. Ens cal ser fidels i lleials a la nostra pròpia història, a la nostra ànima indestructible, la força intombable de l'esperit català, sense deixar-nos arrossegar per les traïcions ni per als corrents destructors de la pau social i menys per les especulacions sectàries. La nostra arma és la democràcia plural, oberta i diversa, juntament amb l'aferrissada defensa de les llibertats. Hem de recordar que la secessió de Catalunya és justa i legítima, justificada per la mateixa democràcia. Hem d'exigir el control del territori, duanes, aeroports, plena capacitat fiscal i financera, amb decisió i coherència, doncs Espanya s'està transformant en un estat pària, amb els seus atacs constants a la personalitat nacional de Catalunya, la pràctica de la repressió i l'anticatalanisme visceral. Cal que el govern i diputats reaccionin contra aquest cas de coses, contra aquest estat de coses, doncs el poble català va parlar clar l'1 d'octubre del 2017 exigint la sobirania plena de Catalunya que els partidaris de la Constitució de 1978 no reconeixen en contradicció amb els principis i propòsits de les Nacions Unides, com acabem de deixar força clar. Visca Catalunya de nou lliure. Ens ho mereixem, nois, ens ho mereixem. Patriota Català Televisió. Espero que hagueu gaudit, jo he gaudit molt. Crec que tothom que tingui dubtes de si Espanya és o no és una democràcia,
que es vegi aquesta llista de reproducció, s'ho posi a càmera ràpida, els 5 capítols així en càmera ràpida, i li quedarà molt clar. Gràcies, patriota. És un honor caminar aquest camí amb tu i visca Catalunya de nou lliure.